ser aquell maig de 1995. Fins i tot nosaltres ens van sorprendre. Mai abans a la nostra terra s'havien ajuntat 20.000 persones a favor de la llengua i la cultura. Tots ens agafàrem de les mans. El 1995 es va celebrar la primera Diada per la Llengua i l'Autogovern. Va ser l'any de l'Ordre Roger, una normativa de la Conselleria d'Educació que perjudicava l'ensenyament en català. En aquella primera diada es demanà la derogació d'aquella ordre i la implantació d'un decret de mínims, una norma que garantís un mínim d'un 50% de l'horari escolar en català. Dos anys després d'aquella cadena humana, el 1997, el govern balear el promulgà. Un any després encara la feren més grossa. Va ser l'any del gran mosaic. Semblava com si tot el món ens mirés. La plaça Major de Palma va cridar més fort i més clar que mai que érem, som i serem comunitat històrica. Més de 30.000 persones varen participar en l'acte central de la segona Diada per la Llengua i l'Autogovern. Un ampli suport popular a una idea que sempre ha prioritzat l'obra cultural balear. Més autonomia per a les Illes Balears. L'any següent és l'any de les mans, el 97. N'hi havia milers, desenes de milers. Totes les agitàrem al mateix temps per recordar a tothom els nostres drets com a poble. L'escenari de la tercera Diada per la Llengua, el 1997, va ser el Born de Palma. El lema va ser «Milers de mans per reclamar els nostres drets com a poble». 20.000 ànimes, homes, dones i nins, venguts de tots els pobles i ciutats de Mallorca, varen aixecar les seves mans per dir sí a la llengua. El 98 ens vàrem trobar a la plaça de Cort. Tots van plantar cara per la nostra llengua. El cap, fermat el coll o la faixa, tots en duiem un. Va ser la diada dels mocadors de colors, els colors vius de la nostra llengua. El motiu de la quarta Diada per la Llengua va ser «Vine a plantar cara». La convocatòria va omplir fins dalt la plaça de l'Ajuntament de Palma per reivindicar la normalització de la llengua i el reconeixement dels nostres drets com a poble. El 1999 varen fer una gran cadena humana. Hi havia tanta de gent que vam unir amb les nostres mans les fredes parets de cort amb les del Consolat de la mà. Els qui manen els varen dir prou. Prou de fer mal a la nostra llengua. Cinquena edició de la Diada per la Llengua i l'Autogovern, any 1999. Una nova demostració de força del moviment de recuperació lingüística i cultural. Sota el lema «Vine a dir prou», més de 30.000 persones varen unir les principals institucions de les Illes Balears amb una gran cadena humana. Aquesta diada va ser una de les més multitudinàries que es recorden, a la participació de gent de totes les edats i orígens socials, provenents d'arreu de Mallorca, que es varen manifestar per dir prou a la política del govern en contra de la llengua. El 2000 ens varen veure a ses voltes. Unes lletres grans i vermelles expressaven el nostre sentiment. Junts per la Llengua va ser el lema de la sisena Diada per la Llengua i l'Autogovern. Una diada que va comptar la participació de més de 5.000 persones. L'any següent, el 2001, l'escenari va tornar a ses voltes. La setena Diada per la Llengua i l'Autogovern va demanar un pla de xoc pel compliment de la Llei de Normalització Lingüística. Ha estat la diada que ha aconseguit més resultats immediats. Com a conseqüència de la pressió popular, el govern va doblar el pressupost destinat a política lingüística i accelerar una sèrie de mesures favorables a la llengua. El 2002 tornàrem a la plaça Major de Palma i la tornàrem a omplir per dir «Ara encara hi som a temps». Varen poder gaudir per única vegada a Mallorca de l'espectacle Germanies de Lluís Llach. Thank you.
Els canvis produïts a Mallorca durant els darrers anys van conformant una societat més plural que mai. A la 8a Diada per la Llengua i l'Autogovern hi participaren persones arribades dels 5 continents. Una diada que va ser en aquest sentit un revulsiu. Convocada amb el lema Ara, encara hi som a temps, va comptar amb la participació d'un grup important de nous mallorquins que varen llançar un missatge d'arrelament a la nova societat. Era el 2003, un any d'eleccions, un any de canvis. L'any 2003 construïrem una nova cadena humana. El lema de la convocatòria va ser Volem més. En aquesta ocasió va sortir de la plaça Major i va recórrer les principals institucions de Balears, Ajuntament, Consell, Parlament i Consolat de Mar. Omplirem el cel de la plaça Major amb tots els colors. La tornada del Partit Popular al govern va significar un clar retrocés en política lingüística. Per primera vegada des de començaments de la democràcia, un govern de les Illes Balears prenia mesures contràries a la llengua pròpia de Mallorca. Aquest fet va provocar una reacció popular amb mobilitzacions al llarg de tot el curs 2003-2004. Per això el lema de la desena diada per la llengua va ser Rectificau ara. Més de 5.000 persones es concentraren a la plaça Major de Palma per dir-ho ben clar. I l'any 2005 la diada va tornar a ses voltes. La reivindicació va anar adreçada a diferents àmbits: l'ensenyament, els mitjans de comunicació, la cultura i la interculturalitat. El lema genèric va ser Fet sentir la nostra veu. Han estat 11 anys on hem demostrat que som molts els que reclamem més per la llengua i l'autogovern. Som molts els que no ens volem aturar, perquè sabem que el camí és llarg i sense dreceres. L'esperit de totes aquestes diades per la llengua i l'autogovern és ben viu. Tant que ara anirà poble a poble per tot Mallorca i ho farà cridant Sus Mallorca!